Una pedra en el camí, escrita i il·lustrada per Valentina Molina Vieira. Ella és Lupe, es troba una mica malhumorada, no ha tingut un bon dia. Mentre passeja una estona, veu una pedra xicoteta enmig del camí. Malhumorada, va pensar que la pedra li barrava el pas i li va pegar un xut. I va seguir caminant. Tanmateix, la mateixa pedra va tornar enmig del camí. Llavors Lupe, aquesta vegada, li va pegar un xut més fort. I va seguir caminant. Però, sorprenentment, la mateixa pedra aparegué una vegada més. I Lupe li va pegar de nou un xut, però ara amb totes les seues forces. I va seguir caminant. I la pedra va aparèixer de nou, però ara Lupe no la va xutar i va esperar. Aleshores se n'adonà que de la pedra eixia una veu menudeta que li va semblar que li parlava. Es va arrimar una mica més i va escoltar: Hola, Lupe, passava per ací i t'he vist una mica malhumorada. I he decidit apropar-me a tu per donar-te una alegria. Va dir la pedra. Una alegria? Què voldrà dir aquesta pedra xicoteta amb una alegria? Es va preguntar Lupe. De sobte, de la pedra va assomar un ull xicotet. Després, visqué un altre. Després, visqué un coll llarg. Va aparèixer un somriure i aleshores Lupe se n'adonà que realment aquella pedra era un caragol. I el caragol li va donar a Lupe una flor xicoteta. I amb ella una gran alegria. I Lupe va seguir el seu camí, però ara amb alegria. I tu, saps a qui donar-li una alegria? Conte contat, conte acabat.